Gràcies, president. Bona tarda a tothom i una especial salutació a les entitats que avui ens acompanyen. D'entrada, val a dir que li agraïm la tasca a la diputada de la Calle perquè hem pogut arribar a una bona entesa durant el llarg d'aquests dies en poder arribar a acords i transaccions d'aquesta moció. Per sort, és una realitat que hem avançat en la lluita del col·lectiu LGTBI entorn a la diversitat, la identitat de gènere i l'orientació sexual. Per això és molt important posar de relleu tota la feina que s'ha fet per tal de no permetre la vulneració dels drets del col·lectiu. Tot i així, malgrat molts anys de lluita i la conquesta de molts drets, seguim vivint en una societat patriarcal i cis-hetero que segueix discriminant per raó d'orientació sexual i identitat de gènere. Tots lamentem els casos de fòbia cap al col·lectiu que, malauradament, en comptes de desaparèixer, segueixen sent presents als carrers, a tots els espais i a tots els àmbits. No podem invisibilitzar-ho, tot el contrari, hem de trencar aquest silenci i denunciar tots els atacs discriminatoris cap al col·lectiu LGTBI, físics, psíquics, verbals, de forma directa o indirecta. I és que els atacs físics ara mateix només són la punta de l'iceberg de totes aquelles vulneracions i discriminacions que pateix el col·lectiu. Per això, tots els que estem en aquesta cambra no deixem de denunciar qualsevol agressió i discriminació, sigui d'on sigui o vingui d'on vingui, perquè no tenen cabuda en la nostra societat. Però després, i agafant el fil de la diputada Segovia, no deixem via lliure aquells que sí que ho toleren. La Llei 11 de 2014 ha de seguir el seu curs i introduir-se a tots els territoris d'arreu de Catalunya. Aquesta xarxa treballa perquè cada dia el col·lectiu LGTBI tingui els seus drets plenament garantits en qualsevol dels àmbits que la Generalitat en té competència i també tots aquells en què no les té. En l'àmbit de l'educació, laboral, de la salut, de l'atenció a les persones, de la justícia, de la cultura i el lleure, de l'esport, de l'ordre públic, als carrers i a les xarxes, dels mitjans de comunicació i el de la participació. A tots i cadascun d'ells, els drets del col·lectiu han d'estar plenament garantits i, en cas que hagin estat vulnerats, denunciar i donar resposta contundent a qualsevol mena de discriminació per raó d'orientació sexual, d'identitat de gènere i combatre la LGTBI-fòbia. Per això és important seguir endavant amb la formació cap als professionals de tots aquests àmbits i així disposar de tots els mecanismes i informació necessària per abordar qualsevol situació des de la perspectiva de la diversitat de gènere i sexual. Dins dels centres educatius i a l'educació no formal és imprescindible seguir introduint la coeducació i així reconèixer les potencialitats de tots i cadascun dels i les alumnes, independentment del seu sexe, la seva identitat de gènere i la seva orientació sexual, de manera que quedi garantida la igualtat real d'oportunitats i prevenir les discriminacions entre companys, la violència masclista i LGTBI-fòbica, reduir conductes de risc i facilitar les detencions prematures de relacions abusives. En l'àmbit de la salut, cal donar l'atenció integral a tot el col·lectiu i de forma especial a les persones trans, en l'acollida i l'acompanyament durant el trànsit i el postoperatori, i després ser atesa segons quin sigui el seu sexe després del trànsit. Per això és important seguir fent efectiu el desplegament territorial del nou model d'atenció a les persones transgènere de forma coordinada i col·laborativa. I cal recordar que el conseller Comín va ser qui va eliminar el diagnòstic psiquiàtric a ser autoritzat per fer aquest canvi de sexe. Abans d'acabar, vull centrar-me en uns punts concrets i fer-ne la reflexió. Al llarg de la moció se sol·licita i es demana iniciar projectes concrets, al qual els donarem suport, però a la vegada també necessitem una eina per tal de poder-los desenvolupar. I tot i que ho hem intentat negar al llarg d'aquest ple, els pressupostos no únicament depenen del govern. D'altra banda, rebutgem qualsevol discurs de discriminació, però no intervindrem en una discussió provinent d'argumentaris d'entitats. Donarem suport a tots aquells punts que el govern ja té en marxa i tot i així el grup proposant ho ha volgut introduir a la moció perquè és el desplegament de la llei. Avui no donarem suport a la creació d'un número de telèfon, ja que actualment el 112 ja assumeix la demanda i disposa del personal professional per atendre les demandes d'aquest punt. I ens abstindrem al punt que demana declarar el Dia Internacional de la Pansexualitat únicament perquè la Generalitat no té la competència en declarar dies internacionals. En tot cas, com a societat hem d'estar orgullosos d'haver sigut capdavanters en moltes ocasions i pioners a l'hora de fer front a les discriminacions i a l'hora de prevenir-les. Reivindiquem una societat diversa i democràtica. Per això volem tots els mecanismes legals per fer front a la xacra de la LGTBI-fòbia i el desplegament integral i efectiu de la llei. Gràcies.